Mireu, em sembla que nosaltres hem d'afrontar el que aquesta gran ciutat mantingui intacte el seu atractiu que es basa en uns barris que tenen cohesió, que encara tenen cohesió, que tenen reptes, però que encara mantenen un teixit de persones, d'homes i dones, que tenen problemes, però que mantenen un vincle molt important amb la ciutat de Barcelona. I és evident que per nosaltres reforçar aquest vincle haurem de tirar endavant moltes polítiques socials que són molt importants en els anys que han de venir. I que ningú s'enganyi, la cohesió social també passa per treballar aquí a Sarrià-Sant Gervasi, perquè també aquí qui coneix profundament la realitat dels barris que conformen aquest districte sap que aquí també hi ha reptes de cohesió social. A vegades potser més amagat, però hi és. Hi ha reptes que també hem d'afrontar. El que us vull dir és que nosaltres aprofundirem en aquesta millora dels nuclis antics d'aquest districte. Tenim el Putxet, on el gran repte és l'accessibilitat. Per això hem anat fent escales mecàniques i en seguirem fent. I a més hi construirem, perquè estem ja començant, la construcció d'equipaments. Tenim el Ferró, que hem anat millorant molts carrers, anar-los fent peatonals més tranquils. Després tenim Sarrià. A Sarrià la peatonalització ha girat molt aquest barri i li ha donat i ha reforçat la seva personalitat. I després nosaltres tenim Sant Gervasi, on ens trobem. Fa poques setmanes vàrem celebrar el que vàrem recuperar Villa Florida. Aquesta va ser una antiga masia de l'antic Sant Gervasi de Cassoles i ara és un dels signes de la nostra aposta per generar equipaments. I junt amb això hem d'anar recuperant el cor de Sant Gervasi de Cassoles, com un àmbit de tranquil·litat, com el nucli antic de Sant Gervasi. I això és important aquí i és important en tots i cada un dels barris, perquè la fortalesa de Barcelona es basa en els seus barris. La complicitat dels barcelonins amb el seu barri és la millor base justament per fer Barcelona gran. Nosaltres farem que Barcelona tingui veu i tingui acció en el món, tingui veu a Europa, tingui un paper important de capitalitat a l'estat espanyol, sigui i assumeixi el seu paper de capital de Catalunya en tots i cada una de les dimensions del que significa capitalitat, i és evident, Pasqual, que construirem l'àrea metropolitana que Barcelona, però que també Catalunya necessita. I en això nosaltres ho fem a partir dels valors que representem, que són els valors d'un amor important a la llibertat que, com que la volem per tothom, passa per la lluita per la igualtat, i això implica també la solidaritat. Aquests són els valors que nosaltres expressem i que nosaltres volem veure encarnats en els carrers i a les places de la ciutat de Barcelona.